Urballos ja està convertint-se en un clàssic i en primer lloc volíem agrair a la comunitat, en especial al Pare Vicent, el que ens acull així i el que ens deixa utilitzar aquestes instal·lacions. El que anem a fer és a presentar, primer ell presentarà la comunitat, després la xarxa de consum d'alcohol, no sé on estan. Estan així? Parlaran també, després hi ha una experiència en Monover que també volia presentar-se i després presentarem llavors d'ací i al final ja farem el canvi de llavors. Bé, doncs benvinguts cordialment a tots els que us hi presents i ja sabeu que tenim les portes obertes sempre. És casa nostra, de tots, de tots. Això vol ser Urballos. Així estem 30 i pico d'anys ja tratant de restaurar un poblet que estava totalment fet en un muntó de runa. Aleshores, el projecte que tenim és Urballos va a ser un poble valencià i ecològic en tots els aspectes, tant el que significa valencià com el que significa ecològic. Que no és una cosa només, un aspecte només, sinó tots els aspectes de la vida. Per a ser ecologistes, primer té que ser ecològic. I des d'ahí es projecta, tot es projecta des d'aixa perspectiva. Bé, és un poblet que estem restaurant i com els poblets, per petits que foren, són autosuficients, o eren autosuficients, i nosaltres tenim una infraestructura per a ser-ho. És a dir, procurar fer-se l'alimentació, treballant al camp, les cases que siguin el més tradicionalment possible, que siguin ecològiques. Ja veu que aquesta sala, per exemple, és tota ecològica que hem pogut fer, perquè ja veu tot és pedra i pedra que a la vista, tant a l'exterior com a l'interior. Perquè la forma de construir abans era aquesta, en el nostre país. I així tenim una infraestructura que vull subratllar per tal de ser autosuficients. Perquè, com diu Andy, les grans injustícies consisteixen en què uns carreguen sobre les espatles dels altres. I així un fa el tratge i l'altre el llueix. Un fa el pa i l'altre se'l menja, etc. En la mesura, per tant, que som autosuficients, som justos. Tenim una infraestructura per a ser-ho. Tenim, per tant, per fer l'oli, tenim una albassa de 1725, fusteria, ferreria, tenim molí per a moldre el gra, el blat, tenim porc per fer el pa, etc. Perquè tenim de tal manera que puguem, poquet a poquet, ser cada dia més autosuficients. Aquells que, i no vaig allargar-me, aquells que vulguin pegar un passeget, jo us ensenyaré la infraestructura que tenim per a ser poble, així, autosuficient, un poble valencià i ecològic. L'última novetat que tenim, que fa uns dies hem muntat una sénia també, per a portar l'aigua als camps, o en aquest cas on està per a l'hortet que tenim, perquè tenim uns hortets per a fer hortalissa. Ara estem preparant sembrar les querilles, etc. D'acord? En castellà no hi ha. Una serieta que trau l'aigua i la portes on vulguis. Com?
Si algú fer alguna pregunta, podeu fer.